El 17 de març, l'Atlàntida de Vic acollirà l'estrena de l'adaptació teatral del Club dels Poetes Morts. Amb l'objectiu de fomentar les arts escèniques entre els més joves, l'espectacle serà el colofó d'un projecte pedagògic que pretén implicar alumnes de secundària de tota la comarca. Avui continuem amb els càstings per escollir els 20 actors principals de l'obra. Els que no superin les proves tindran l'oportunitat d'assumir papers secundaris. Què ens espera el capítol d'avui? Vostès en el currículum per entrar en aquest càstig... Perdona, ens has tractat de vostès? Sí, sí. Vinga, no, però mirava a mi, ja clar. Busco família nova! Molt bé, molt bé. República... No, perdó. Revolució construïda. Això, revolució construïda. Tranquil·litat, acompanya'ns, tranquil·litat, acompanya'ns. Lents lluents, però... M'he pres de memòria. Saps alguna cosa? Saps cantar alguna cançó de la Patum, per exemple? Bueno, no té lletra. Toma, fasca! L'has vist, no? Quan sento que tot s'ha acabat, que no s'hi aixeca el cap. Molt bé, molt bé. Carai, tu, quin dilema. Quatre petardos. No riguin. Un darrere l'altre, així, seguidament. Em dic Mireia Lusher. Això de Lusher deu ser Lusher o una... Vols dir? Sí, és una U que has de posar la boca com una I. Es pronuncia Lusher, ah, exacte. Al final ho he acabat aprenent. I tell the world, I'll never say enough, 'cause it was not said to you, and that's exactly what I need. Arrenquem el programa d'avui amb l'Aida, una bergadana molt riallera. Tenim uns concursants molt carinyosos. Em dic Aida Zumajo, tinc 16 anys, sóc de Berga i he vingut perquè m'agrada molt el teatre. I no sé. Faig teatre des de 6è de primària i n'he fet bastants. He fet també musicals perquè m'agrada molt cantar i tu, i la música en global. L'última abraçada i cap a dins, Aida, que ja t'espera. Entra el focus. Ja està, ja, fins aquí. Fem una cosa, pots acostar-te de més i posa't el micro a la teva alçada. Vale. És el típic riure nerviós? Ara poso un pam, més o menys, això. Aquí estàs bé. Potser no. Va, quin faràs? Faré el de tres noies. Tres noies. En Ramon comença a perdre la paciència. Concentra't, Aida. Passen tres noies, totes de blanc, sota una pluja de sol batent. Mans enllaçades, galtes rosades i cavalleres volant al vent. Inconegudes, ja de llurs mares, van deliroses qui sap a on. Sembla que estrenin el goig de l'herba i que refacin el cor del món. He triat tres noies perquè, no sé, em va cridar molt des del principi i em semblava molt interessant. Oh, nova glòria, tots ben memòria. Ai. Ulls. Ai, perdona. No pateixis, no pateixis. És que passes molts nervis, però la gent és... O sigui, el jurat era molt majo i... Quan estàs allà també et passen ràpid, molt ràpid. No passa res, s'han callat molta gent, eh? Per no dir sí. Tothom, gairebé. Quasi gairebé tothom. Sí. Que no pateixis. Vale. Inconegudes, ja de llurs mares. Passen delirós... Ai, és que ara no em surt. Van. No pateix. Van doloroses. Vale. Segueixo. Sí, sí. Van deliroses qui sap a on... Sembla que portin el goig de... Ai, és que ara ja no... Ja t'has bloquejat, t'has bloquejat. No pateixis, no pateixis. Ai, ho sento molt. Ja es nota que l'has preparat i que el portes. Sí. Vull dir que són els nervis. Són els nervis. A part de fer d'actora, t'agrada alguna altra cosa? Bueno, cantar. Sí, per exemple, no sé què fas. Guitarra, piano, has dit, eh? Està bé, ets de Berga, tu dius. Sí. D'on vius, de Berga? El Parany. Ah.
I saps alguna cosa, saps o cantar alguna cançó de la Patum, per exemple? Bueno, no té lletra. Home, Fasca! L'has vist, no? He dit cantar, no he dit. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. It's been a long day whenever we can. And I'll tell you. Aquí no t'atreveixes pas. A cantar? Ai, sí, vale. Va. Va. Quan sento que tot s'ha acabat, que no s'hi aixeca el cap, que no tinc forces per continuar cap endavant. Quan sento que m'he fet petit, que ja no crec en mi, que el món continuaria igual si jo no fos aquí. Molt bé, molt bé. El cant de l'Aida fa recuperar el somriure en Ramon. Gràcies. Gràcies. El següent aspirant d'avui és en Moisès, que repassa sense papers abans d'entrar a la sala. Els trobarà a faltar? Em dic Moisès Verdón, tinc 16 anys i sóc d'aquí a Vic. Fa uns anys em va començar a interessar el món del teatre i vaig decidir, doncs... Bueno, els professors ens van explicar que es feia aquest càsting i a mi em va interessar bastant i, bueno... I vaig, he vingut aquí, aviam a veure què, com quedava tot. Ben pentinat que hi ha la tele i cap a dins, Moisès. El poema que recitaré i que m'he après de memòria, és Escarabats de Narcís Comedí. M'ha anat d'un pèl. Lents lluents per les coves més fosques que ells mateixos excaven fan camí concirosos. Senten l'altra presència... Altres elitres durs dubten, retrocedeixen, tots amb el seu fardell. De cop hi ha un reflec instinctiu. Goig o dolor s'ataquen encarnissadament, llancen sucs verinosos, una dansa macabra de taüts xarolats. Hi ha qui perd i qui guanya. Tu mira-te'ls, recorda que també et són germans. I aquí el poema. Prou bé, la veritat. No ho he fet espectacular, ni així, però... Prou bé, normal. Està ben dit, però quasi que has de venir a costat d'aquí a escoltar-lo. Sí. Te'l recites molt per tu. Ara pots fer al revés, imaginar-te que aquí tens un auditori de 800 persones que t'està escoltant i que no tens micro. Sí, recomanem que feu una passa enrere i que ens oblidem del micro i que projectis veu, a veure què... Vale? Amb la mateixa intenció no. Estava tot bé. Sí, i no cal ni que ens miris a nosaltres. Diguem, pots mirar aquests senyors que hi ha per aquí darrere. Tenim convidats. Vols que torni a dir el poema? Sí. Energia. En resum seria això. Lents lluents per... Memòria. Ens ha estat prou bé, m'ha agradat i són bones persones. O almenys això ho sembla. Tranquil. Cap problema. Lents lluents per les coves més fosques que ells mateixos excaven fan camí concirosos. Senten l'altra presència, altres elitres durs, dubten, retrocedeixen, tots amb el seu fardell. De cop, hi ha un refrec instintiu. Goig o dolor, s'ataquen encarnissadament, llancen sucs verinosos, una dansa macabra de taüts xarolats. Hi ha qui perd i qui guanya. Tu mira-te'ls, recorda que també et són germans. Vale. Si m'acaba... Acabo bé amb això del teatre i tal, pues, una mica d'actor i fer aquestes coses, la veritat és que m'interessaria bastant, ja que m'agrada. A part d'això, fas alguna altra cosa, a part de voler fer actor? No, no m'he preparat. Tu vols ser actor quan siguis gran, entre cometes? Home, sí, tot va bé i acabo... Sí. És el que t'agradaria fer? Home, la veritat és que sí. I a part d'això, la teva vida dediques plenament a això o també t'agrada cuinar? No, només una mica això del teatre i prou més, i els estudis. Va, gràcies. I like you the way you are when you're driving in your car.
acomiadem a Moisès i ara és el torn de la Mireia Lusher, millor que ens ho aclareixi ella. Em dic Mireia Lusher, tinc 15 anys, vinc de Vic, soc de Vic, i he vingut perquè m'agrada molt el teatre, he fet dues obres ja, estic fent un altre any en un taller de teatre amb en Xevi Font, i crec que és una oportunitat de fer teatre amb un altre grup i amb el mateix director, en aquest cas. No era tan difícil al final, no? Endavant, Mireia. Em dic Mireia Lusher. Això de Lusher deu ser Lusher o una... Em diuen Lusher. Sí, és una U que has de posar la boca com una I. Es pronuncia Lusher. Ah, exacte. Al final ho he acabat aprenent. Lusher. Molt bé. Endavant, endavant. Subratlla la raó qui no la té. La pols ressona damunt l'estructura i mar i terra mostren la juntura girada per la sang i pel diner. El qui exerceix el poder no cal fer embuts, s'omple el barret de confitura, es torna defensor de la cultura i en tot ens primeríssim que primer. He escollit Revolució Construïda de Joan Brossa. Em va cridar l'atenció, estava entre aquest i un altre, però al final em vaig decidir per aquest perquè m'agradava com estava escrit i el missatge. Estrofa, crida, deixa't d'ors i emblemes. El pensament traspua aquests poemes i obre les ales al vast horitzó. Guanya amb els seus ocells tots els dilemes i escampa amb la certesa que res no ens cal sinó la revolució. Molt bé, l'has dit molt bé, però fixa't que no has mogut ni un dit. Ara proposem un exercici. Què tal si t'inventes una gestualització? Fins i tot exagerada, eh? Vale. No havia fet mai un càsting i sí, m'ha agradat. A casa estava molt tranquil·la a la tarda, després quan he arribat aquí amb tota la gent m'he posat molt nerviosa, però a l'entrar a la sala m'he relaxat perquè el jurat també feia bona cara i eren molt macos i tranquils i m'he relaxat. Subratlla la raó qui no la té. No, gestos, subratlla la raó. Subratlla la raó qui no la té. La pols ressona damunt l'estructura. I mar i terra mostren la juntura, girada per la sang i pel diner. El qui té el poder, el qui exerceix el poder, no cal fer embuts. S'omple el barret de confitura. Es torna defensor de la cultura i en tot ens primeríssim que primer. Estrofa, crida, deixa't d'ors i emblemes. El pensament traspua aquests poemes i obre les ales al vast horitzó. Jo crec que m'ha anat prou bé. Estava nerviosa, sí, però penso que pot haver-hi possibilitats. Toques el violí? No, tocava la viola, ja no la toco. La viola. Bé, ara toco la guitarra pel meu compte, però ja no toco la viola. Molt bé. Ja saps que hi ha molts xistes sobre les violes, eh? Sí. No saps cap? El què? Sobre les violes, sí. Hi ha molts xistes. Tots els acudits de la gent de música clàssica van de sobre les violes. Sí. Sí. És un instrument allò... Mira, li ha tocat. Es presta a l'acudit. Alguna altra habilitat? M'agrada fer trucs de màgia. Però estiguen aquí no tens res ara preparat. No. Llàstima. Desapareix. Em volatilitzo. No porto cartes i no sé fer trucs de màgia sense cartes. No em sé volatilitzar, per exemple. Molt bé, molt bé. Molt bé. Gràcies, Mireia. A vosaltres. Big black boots, long brown hair, she's so sweet with her, get back there. Fins ara hem conegut alguns dels aspirants, però qui s'encarrega de valorar la màgia dels concursants d'avui? És hora de saber qui és el culpable de tant patiment. Jordi Arqués, actor i director de teatre, a l'hivern fa olor de sofre i col·lecciona botiges. Espero trobar-me moltes cares conegudes, molts alumnes o exalumnes que he tingut a diferents llocs, a nivell d'escoles, i espero trobar-me nervis també, i a mi m'agradaria traslladar tranquil·litat dins del que pugui també, perquè crec que serà una experiència interessant també ficar-se a l'altre cantó i veure què passa. Jacob Valltremunt, ajudant de direcció del Club dels Poetes Morts, es mor de ganes de saltar a l'altre cantó de la taula i fer el càsting per participar a l'obra. Ho farà? El que esperem d'un càsting com aquest és veure varietat, sobretot. Veure, perquè hi ha molts matisos, hi ha molts personatges, i aleshores el que volem veure és
varietat i veritat, també. Xevi Font, el director del Club dels Poetes Morts. No ho diu a ningú, però en el fons li agrada la música. Toca el fagot des de petit. Amb ganes, tot i que els que hem passat per un càsting doncs sempre sabem el que és i el que comporta i els nervis i una mica la injustícia que acaba sent sempre, per més just que intenti ser, però també amb moltes ganes això de veure propostes, de veure gent, de veure, sabent que tenim molta gent apuntada i que, per tant, com a mínim, en aquest sentit, ja sabem segur que hi ha ganes. Aquesta obra anirà sobretot d'emocions i de contradiccions. Aleshores, és una mica això, i el bonic és veure que et passen persones de molts estils i en fi, que hi tenen la possibilitat de poder-se expressar no només amb un text après, sinó amb el que ells vinguin, o amb anècdotes, o el que ells els hi vingui de gust. Diu, la gent pateix molt amb els càstings, diu, els directors, el 90% del càsting el fan quan travesses la porta, no? I dius, home, no, quan travessa la porta, per un físic, pel físic que tenen, per una mica per la primera impressió, sí que pots dir, ostres, aquest el perfil em donaria per aquí. Ens va bé veure la diferència entre una veu més natural, diríem, una veu més a partir de l'anècdota, i l'altra és quan de cop els hi fem memoritzar un text, i que a veure com han estructurat aquest text. I moltes vegades la veu canvia molt d'una a l'altra, no? Llavors, bueno, va bé per veure com han treballat el text, com l'han estructurat i veure la gran diferència. Continuem amb les proves. Ara és el torn d'en Salvador, que a diferència d'en Moisès sí que porta papers i subratllats, tot i que no sembla gaire convençut. Veurem com li va. Em dic Salvador, tinc 16 anys i vaig decidir vindre a aquest càsting perquè un amic meu els hi van explicar classe de català i jo no tenia massa idea de que hi havia aquest càsting i em van dir, m'ho va explicar, em va donar, diguem, els recursos, o sigui, la pàgina web, tot. I vaig decidir vindre perquè m'agrada molt el món del teatre. Cap a dins, Salvador, endavant. Soc estudiant del Sagrat Cor d'ESO. I el poema que faig és el de Joan Brossa, República... Revolució Construïda. He triat el de Joan Brossa, República... Perquè trobo que és un poema que està molt bé i reflexa molt com està, diguem, el món de la política actualment. Subratlla la raó qui no la té. La pols ressona damunt l'estructura. I mar i terra mostren la juntura girada per la sang i el diner. Qui exerceix el poder no cal fer embuts. S'omple el barret de confitura i es torna defensor de la cultura. No. I en tot ens primeríssim que primer. Havia fet algun per una obra escolar i la veritat és que sí que m'ha agradat, el que passa que amb els focus i tot això pues, es passa algun nervi. Estrofa, crida, deixa't d'ors i emblemes, el pensament transpua aquests poemes. No tinc paraules. Obre les ales al vast horitzó. Guanya amb els seus ocells tots els dilemes. I escampa la certesa que, si res no, ens cal, sinó la revolució. Molt bé. L'has llegit una mica insegur. Ara l'has llegit, vull dir, l'has recitat. Perdó. Et veus en cor de fer-ho més naturalitat, les mans també, fer-les moure més i una mica més de naturalitat? Et veus en cor? Sí. Allò, movent les mans i... I tranquil, perquè s'encalla molta gent amb el poema, sí. Vull dir que no hi pateixis. Val. Subratlla la raó qui no la té. La pols ressona damunt l'estructura. I mar i terra mostren la juntura girada per la sang i pel diner. Diria que m'ha anat molt bé, però m'he hagut entrebancat una mica amb el poema. L'he tornat a repetir, m'ha sortit bastant més bé, però els dos últims versos m'he entrebancat una mica. I escampa la certesa... Que res no ens cal. Anaves bé. I escampa la certesa que si res no ens cal la revolució. Molt bé.
part d'això, a part de... Tu vols ser actor o et fa gràcia no, provar-ho? No, el teatre sempre m'ha agradat molt. El vaig descobrir fa 3 anys, que el món, diguem, més sèrio del teatre. De petit sempre havia fet les típiques obres de pastorets i això, però quan vaig apuntar-me a un club de teatre que feia a l'escola, pues ja em va començar a agradar i em vaig interessar pel tema. Molt bé, ets d'aquí Vic? Sí. I a part d'això, fas, tens alguna altra habilitat? Cuina, jardineria, escalada, retent... Algun extraescolar, vols dir? Alguna cosa que t'agradi fer, alguna afició? Ah, bueno, per l'estiu m'agrada molt fer pesca submarina i busseig. Ah, molt bé. Gràcies. Perfecte, gràcies, Salvador. Gràcies. Després d'apagar els focus de la sala, en Salvador s'ha pogut concentrar i finalment ha proclamat la República. Més o menys. Ara és el torn de l'última aspirant d'avui, la Carla, que fa hores que s'espera. Em dic Carla Mallarac i tinc 15 anys. Faig quart d'ESO a l'Escola Sant Miquel dels Sants de Vic. I vinc, bueno, no visc aquí Vic, visc a un poble que es diu Santa Eugènia de Berga. A mi m'havien citat a les 8. I clar, veia que anava passant la gent, encara que, bueno, clar, jo pensava, bueno, se m'han descuidat. Al principi tenien aquells nervis de... allò, flor de pell, però... no, després, quan he vist que anava passant el temps, doncs m'he anat tranquil·litzant. I llavors, quan he entrat allà en aquell túnel que semblava allò, doncs he tornat a estar una mica nerviosa, però un cop m'he posat davant del micro, m'he calmat. Som-hi, Carla, sort! Vostès en el currículum per entrar en aquest cas em demanàveu d'explicar una anècdota. Perdona, ens has tractat de vostè? Sí, sí. No, però mirava a mi, quan ha dit això. Ah, si miraves amb ell, sí. Sí, sí. De vos, gairebé l'has de tractar. Ai, m'han semblat molt simpàtics. No, no, molt amables, molt bona gent, sincerament. He escollit Venjança doncs, perquè he trobat que era un poema doncs, diferent, perquè molta gent escollia el de la revolució construïda. República reconstruïda. Vaig pensar doncs, ser diferent, ser original, i perquè, no sé, em va cridar l'atenció simplement aquest poema. A dins del pitjor hi tinc punyals de coloraines, clavats als troncs dels pins, cridant venjança. Ben lluny s'emporti el crit la tramuntana. Avall, camí del mar, la terra es fa més aspra. Hi ha marxes recremats i una barraca, i els dos dragons alats guardant la cala. Jo diria que m'ha anat molt bé, perquè vaja, jo m'he sentit molt segura davant de allà a l'escenari, i no sé, bones sensacions he tingut. El boig, ferit de por, s'asseu arran de l'aigua, fent rigalets, amor, amb pedres planes, que facin els 7 vots i santes pasques. Molt bé. Molt bé. El meu món doncs, és aquest. Jo faig música, toco 3 instruments, el meu món és estar sobre un escenari i ja des de ben petita que tothom em deia que havia de fer teatre i aquest darrer any doncs, em vaig apuntar allà al Sirvianum de Torelló i faig un curs de teatre. Que de l'obo, eh? Ai, del fafot, d'aquest bé, això. No ho sé, tenia ganes de provar un instrument nou. Jo vaig estar a punt de tocar el fafot. No sé és molt xulo, eh? No sé què se'm va passar amb el cap. No sé si diu res a favor d'ell, això. No, per això. Si dius per animar-lo. Quan encara no existia el fagot, jo ja el volia tocar. Molt bé, Clara, moltes gràcies. Amb la Carla i el seu fagot acabem el programa d'avui. Us esperem al pròxim capítol amb més càstings. Ens morirem tots. El fin se acerca. Estàvem molt nerviosos, molt nerviosos. Toilet paper, please, toilet paper. With you. How many times do I have to tell you? When you de què vas? Les dones, quan anem als Augsburgs, també tenim una mica de problemes. Quin far de riure. El meu temps lliure me'l passo cantant. Quina festa, quina festa. És que és el blue, babe. És molt ridícul. Horrible, fatal. Molt international i tot això. Estic una mica malament del coll i... Això és típic dels cantants. Avui sí, no podré, estic afònic, i llavors surten, canten i... Quan he vist aquells 4 jurats assentats a la taula, m'he impressionat molt. He pensat com, uah,
tombo, tombo. Tela, déu-n'hi-do. M'he com espantat una mica, no?, quan els he vist allà tots junts. S'omple el barret. Mama, què passa? Mama, què passa? I es torna defensor de la cultura. El poema era... Hòstia, és que ara l'heu oblidat després de fer-ho. Lents, lluents, caminen per les coves més fosques que ells mateixos. Comencem. Oh.